Hola, Barcelona! Ja sóc aquí! Al señor presidente le pido que me eche una manita. ¡Váyase usted! Ustedes sí son traidor. No sé, suposo que deu ser una final de Champions o alguna així, però els aquí... El Espanyol Un espanyol Madrid o... en el Bayern, potser. No conec els jugadors. A Maradona, m'ha semblat veure. Però els pericos van guanyar una copa per no sé qui. La final, aquella que empataven a 3, i al final els penaltis van perdre la final de la Copa de la UEFA, em sembla. Això és de Goll de Gom, Això és de Goll de Gom. però el nom és... És l'obra de teatre Maricel. I l'any, ostres, la vaig anar a veure. Uf. Ben bé deu tenir 20 anys, no? ¡Maldito aparato! ¡No lo soporto! A veure, això deu ser de l'Almodóvar. Las mujeres Al borde d'un ataque de nervios. I l'any doncs, també deu fer uns 20 anys, més o menys. La Lola Flores sí, els altres no sé. Quan el senyor Borrell, que era secretari general d'Hisenda, la van causar... Perquè havia defraudat Hisenda. Però bueno, això és el començament de tots. Això deu fer 20 anys o així, no sé. Però aquest és Sting, evidentment. I això, hi ha més gent aquí cantant. El Bruce tenia uns quants anyets menys, no sé. Jarabe de Palo, potser, però... Com es diu, el Manolo García? Sí, sí, sí. Té pinta de ser Wembley, un lloc d'aquests així gran. Un festival d'aquests a favor d'alguna cosa, però no me'n recordo. Va ser per el Nelson, perquè allà va ser el Nelson Mandela o no? Doncs jo calculo sobre el 85 o 86. El 89, el 88. Aquella tarda del 10 de setembre de 1988, el Canal 33 estava a punt d'estrenar-se. Pujol i González manaven amb majories absolutes. Ja havia començat la reforma de l'estadi olímpic i la xafogor d'estiu encara acompanyava els milers de joves que es van acostar al camp del Barça. Estava a punt de començar un concert mític, però no pas el primer concert que omplia el Camp Nou. En aquella dècada dels 80, l'estadi del Barça ja havia acollit dos grans concerts. Lluís Llach va ser el primer cantant que el va omplir. En aquests moments encara hi havia molts compromisos i molts missatges, no? L'any 85 estàvem en un procés encara, doncs, bueno, i encara estem, no?, en procés de transició, no? I va ser una explosió. I el que sí que vaig voler és mostrar una mica aquesta sensació de que 100.000 persones encenent els encenedors i espelmes van il·luminar, diguéssim, el que seria el Camp Nou. Ja sóc aquí! El segon artista que va omplir el Camp Nou ho va fer 3 anys després, ja en la Barcelona preolímpica. Ara sí que la ciutat estava a punt per entrar en el mapa internacional dels grans concerts. Well, there's a crazy mess on us both in 5D. I'm laughing at you. Per això, quan Amnistia Internacional va anunciar una gran gira mundial de concerts per celebrar els 40 anys de la Declaració Universal dels Drets Humans, una de les ciutats escollides va ser Barcelona. Que el concert es faria aquí, la veritat, aquí a l'oficina, molts representants de cantants
trucaven perquè tothom volia sortir allà. Home, era un trampolí brutal. I recordo que fent un cafè amb un company d'aquí, el Josep Anton, d'aquí de Catalunya, doncs dèiem, i aquí quin nom podem donar a Londres? I clar, entre el Josep Anton i jo hi havia una diferència d'edat, doncs en el sentit de que jo era de l'època, per entendre'ns, el Llach, el Serrat, i ell no, era més jove. I ell em va dir, doncs jo crec que podria estar molt bé l'último de la fila. I jo, de fet, no els coneixia. Así te quiero yo, así te quiero yo, así te quiero yo, así te quiero yo. I li dic, escolta, Josep Anton, doncs, veiem-ho, si són ara entre el jovent i tal, crec que hem de trencar. Érem 11 responsables totals, vull dir que érem relativament joves, no ho érem gaire, però ens sentíem joves i ens va fer molta il·lusió, moltíssima. Sí, perquè no oblidem que el cartell era impressionant per l'any 88. Bruce Springsteen, Sting, Peter Gabriel, més Youssou N'Dour i Tracy Chapman, doncs era un cartell impressionant. Siempre ha significado libertad. Por eso estoy aquí con Amnesty International. Volia dir, fer notícia, crear notícia, que tothom se n'assabentés de l'acte i que tothom tingués moltes ganes de venir. I que si no anaves a aquell concert, doncs quasi no ets ningú, no? O sigui, motivar una mica la gent. La dificultat més gran és que era un gran concert amb una infraestructura molt bèstia i que el Camp Nou no estava preparat per poder fer les feines que requerien per muntar el concert. Llavors vam tindre que habilitar una sèrie d'accessos i tota una sèrie de reformes que vam tindre que fer per poder fer el muntatge del concert, que no s'havia fet mai encara al Camp Nou amb aquelles dimensions. Recordo que el Bruce Springsteen va actuar la nit anterior al Vicente Calderón i en una nit es va desmuntar tot el que hi havia al Vicente Calderón, es va traslladar des de Madrid a Barcelona i ho vam tornar a muntar de manera que a les 24 hores tornava a estar tot fet a Barcelona. I això implicava un risc altíssim, perquè només que un camió amb alguna peça important s'espallés. Va ser un dia molt estrany, perquè el nostre camió es va avariar, el camió que portava el nostre equip es va avariar al País Valencià i no va arribar a temps per la prova de so. O sigui que va ser un dia d'uns nervis sublims i finalment vam sortir a fer el concert sense haver fet prova de so, amb la qual hi havia uns instruments que sonaven i altres que no sonaven, però bueno, també teníem la sort que teníem el Manolo, que és un home amb una determinació, quan veia que la mitja i la defensa fallava una mica i feia aigües per problemes tècnics, el davanter centre hi va posar tota la il·lusió i la determinació i realment el concert va quedar molt bé. El tiro con fuego negro de cuervo de tu mirada ha sido el relámpago que anuncia el trueno en la tempestad. To see my thing as yesterday. There's a black hat caught in a high tree top. Waringa wote te waru no bokk ku wet jotaay te ku nu xamne da ngay bañ no del ñu rëy la ma ñu sank la xoolal ma jàmbaar ju mel ni Nelson Mandela
és el moment en el que els grans grups omplen grans estadis. I és el moment, a més, en el que s'incorporen nous artistes. Youssou N'Dour. És a dir, la world music esclata en els anys 80. Es parla de les músiques emergents del món, la música ètnica, se li diu, la world music, no? I és un moment en el que apareixen nous artistes que tenen discursos diferents i que, a més, incorporen realitats d'altres països, del tercer món. És a dir, el tercer món entra en escena d'una manera molt clara a partir de... Diria jo que Amnistia ajuda molt a que el tercer món entri en escena. A mitjans dels anys 80, el rock es va liar amb les ONGs per fer grans campanyes d'ajuda i de solidaritat amb el tercer món. La terrible fam a Etiòpia va portar els concerts organitzats per Bob Geldof a l'estadi de Wembley i a Filadèlfia. Sí que crec que vam ser una generació de persones que van creure que la societat es podia canviar també des de la societat civil, organitzada, i no solament des dels partits polítics, que era el que semblava que hi havia. No? Després sí que va venir una gent una mica més jove que nosaltres que ja van agafar l'època del desencant polític i que llavors no van derivar-se cap al món polític, sinó que van anar realment cap a les ONGs. No? I si als 70 els partits polítics són els que realment marcaven la pauta del que era una mica el que ara diríem cool, no? Allò que estàs dedicat si vols transformar la societat, jo crec que els 80 van passar a ser les ONGs, 80 i els 90. Jo era un nen de 15 anys que crec que mai havia estat en un concert tan gran com el que es preveia aquella nit i que començava a estudiar a l'Escola d'Arts i Oficis d'Arenys de Mar i era això, era un nen. Recordo molt bé que jo estava assegut allà, en aquella graderia d'allà baix, l'escenari crec que estava aquí, recordo el fum, un fum de porro que emergia com una gran xemeneia. Després també recordo helicòpters sobrevolant l'estadi durant tot el concert. El dia del concert va haver un moment de molta tensió, que la gent no va ser conscient. El servei de seguretat, la llau de persones el va trencar. I què va fer la gent? Doncs, a la llotja! Invaïm la llotja perquè allà aniran... Qui va? Els de sempre. Els que no paguen, no sabien. I quan ho vam veure, recordo que em diu l'organitzador. Diu, mira, tenim a la policia a cavall a fora del Nou Camp. Quan ens donis l'ordre, entrem a desallotjar la llotja. Però què dius? Tu saps qui organitza aquest concert? Això és Amnistia Internacional. Però tu et pots imaginar com podem fer que entri la policia aquí a cops de porra a desallotjar? Deixeu córrer. Across the lines, who would dare to go? Va ser molt dur. Aquell dia va ser tan dur que quan va acabar el concert em vaig trencar i recordo que darrere l'escenari els guardaespatlles del Bruce Springsteen em van agafar, uns armaris que van agafar, em van llançar darrere dels altaveus i jo estava allà darrere dels altaveus i fins i tot ara, quan sento parlar del concert o algunes imatges, se'm posa la pell de gallina perquè no guardo un bon record pel moment tan dur que vaig passar en aquell moment. Sleep at night, I can only dream in red. The outside world is black and
quan vaig veure el Peter Gabriel sobre l'escenari i que tot això es posava al servei d'unes idees que em semblaven correctes i continuen semblant molt correctes al cap de tants anys, vaig pensar que el que volia fer era això. I realment aquí és on vaig fer el clic. O sigui, jo aquella nit vaig veure que realment la força de la comunicació, que no és la comunicació només de la llengua, perquè poques coses caçava, sinó de l'energia que podia desprendre una activitat artística, perquè això era una olla a pressió, la gent era feliç i des d'aquí pensàvem que s'havien de defensar una sèrie de coses que a tots ens semblen molt evidents, però que encara avui no es defensen el suficient. No? Aquests concerts que es feien sempre, òbviament, eren per una causa que s'hi pogués afegir el 99% de la població. No crec que ningú estés en contra dels drets humans ni en contra de la fama, de superar la fama al món. Jo em sembla que molta gent ho veu, no?, amb els anys. Pocs anys després d'allò doncs, hi ha hagut la invasió d'Iraq i milions d'altres coses que molta de la gent que podien, que diuen que defensen els drets humans al mateix temps són capaços de defensar posicions que realment que no els respecten en absolut. O sigui que sí, amb això soc escèptic, però ho he sigut sempre una mica i potser ara que em faig gran ho soc encara una mica més. Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Derechos humanos ya. Derechos humanos por siempre jamás. Por siempre jamás. Derechos humanos. Als anys 80 i 90, les ONGs van tenir 2 dècades daurades, amb una activitat intensa i un gran reconeixement públic, però a finals de segle van començar a perdre pistonada. Per mi, avui, les ONGs amb discurs polític crític, amb ganes de transformar les estructures de poder, són una minoria. Per mi, majoritàriament, la filantropia privada, vehiculada a través d'ONGs, fundacions, s'ha convertit en una eina més de contenció de la misèria que genera el propi projecte polític neoliberal. Les ONGs també han anat canviant el seu perfil i potser han passat d'un perfil més militant, més compromès amb aquella lluita en el País del Sud, a un perfil més professionalitzat, que malgrat que tenen un impacte en l'opinió pública i una base a nivell de socis, l'esprit aquest més militant doncs, s'ha anat diluint en certa mesura. I això ha fet que no es veguin com un espai percebut com un espai de militància activa, de canvi, i més en el context avui social que tenim aquí de crisi. Són crítiques que s'han d'acceptar, no? En el sentit de que estan institucionalitzades, jo crec que sí. I això és un avantatge i un inconvenient. Un avantatge perquè permet concentrar molts esforços en capacitats tècniques durant molt de temps. I un desavantatge perquè en aquests moments la gent jove el que vol és participar directament i no sentir-se amb un corser on se li digui ara sí, ara no, en això sí, en això no. En el tombat de segle, una nova generació d'activistes deslligada de les ONGs va sortir al carrer per reclamar que un altre món era possible. Allà on es reunís qualsevol institució política i financera internacional, com l'Organització Mundial del Comerç, el Fons Monetari o el G8, el moviment antiglobalització es mobilitzava per aturar-la. Va passar a Seattle, va passar a Praga i a Gènova, i també a Barcelona. Al juny del 2001 estava previst que el Banc Mundial es reunís a la capital catalana. La protesta va ser tan potent que el Banc Mundial va anul·lar la trobada. Amb l'emergència del moviment antiglobalització doncs apareix una nova generació militant, molta gent jove que se sent apel·lada per aquest moviment de protesta. I penso que això es dona en certa mesura periòdicament. Amb el moviment antiguerra també vam veure gent que aleshores va començar a participar en aquella protesta, avui amb el moviment dels indignats, i això podríem dir que és el fil roig de la protesta, que en definitiva hi ha una continuïtat de les lluites. Les lluites no són bolets aïllats en el temps, sinó que uns veuen de les altres, no? I en definitiva jo crec que molta gent de la meva generació ha après de gent de generacions anteriors, de gent que va estar molt compromesa amb la lluita contra el franquisme i en d'altres moviments socials, i crec que és essencial no perdre aquest fil roig de la història.
El moviment antiglobalització incorpora una transversalitat entre els sectors que potser abans no existia. Com a moviment social es toquen elements de drets laborals, es parla de drets humans, es parla de medi ambient. Probablement sí que és un inici d'una altra manera d'organitzar-se i sí que és un inici d'un moviment que deixa enrere la marca i les sigles per generar una xarxa de persones i de col·lectius que arreu del món comparteixen unes inquietuds similars. Manu Chao, penso que és el màxim exponent que tenim més a prop a nivell del que seria la música més globalitzadora, música barreja de diferents estils, molt llatinoamericans, que barreja la cúmbia, el reggae, però també molt important una persona amb molt missatge, molt missatge, molt a prop, diguéssim, de la gent més marginada. I a mi aquesta foto m'agrada per això, perquè és molt expressiva, és la força del Manu, a més amb el tors així despullat, que es veu una persona, diguéssim, una mica salvatge. Després d'anys de world music, els nanos joves crescuts en aquestes influències intenten incorporar les world musics en els seus discursos. El mestissatge a Barcelona sorgirà a finals dels 90 i tindrà com a referent fonamental a Manu Chao, que és un personatge que més ve a viure a Barcelona perquè se sent molt atragut per el que està passant a Barcelona, al carrer. Aleshores, això genera una generació, diguéssim, molt feta sota aquell concepte de la globalització, i aquesta generació esclata fonamentalment a partir del canvi de segle. Al costat de Manu Chao i la música mestissa, els anys de la globalització van tenir una altra referència clara a Barcelona: el refinament de la música electrònica del Festival Sonar. Eren dos mons en una mateixa ciutat. Són dos generacions que anant paral·lelament amb el temps s'han anat distanciant, considero, a l'hora de trobar resultats. És a dir, uns probablement han desembocat al 15M i d'altres desemboquen, evidentment, en altres àmbits més dins del que és la moda. I no és pitjor això, sinó que són àmbits probablement tant o més creatius, però de maneres totalment diferents. Uns estan en l'estètica i altres estan situats en l'ètica. Diuen que la revolució no avisa i l'última generació que va prendre el carrer va arribar per sorpresa. El 15 de maig del 2011, vigília de les eleccions locals, milers de joves van omplir les places de tot l'Estat. El moment on es van descol·locar les ONGs va ser amb el 15M, perquè no van preveure que podia sortir amb tanta força, perquè no es va reaccionar per poder estar allà, i perquè el 15M té una lògica totalment diferent de les ONGs. El 15M el que volia era plantejar un front de canvis molt amples, i a partir d'aquí la gent anés empenyent. I les ONGs cada vegada anaven cap a coses diferents. Dir, escolta'm, com que són temes molt concrets, cada ONG s'especialitza en un tema i tracta d'impulsar-lo durant molt de temps i amb molta intensitat, però un tema molt concret. En un determinat moment eclosiona el moviment i es comencen a ocupar places a partir del 15 de maig de l'any 2011 i marca un abans i un després, perquè l'emergència del 15M canvia el nostre imaginari col·lectiu en relació a la crisi, ens retorna la confiança amb nosaltres, implica en certa mesura una extensió de la desobediència civil en amplis capes de la població. Aquesta nova generació que s'ha incorporat a la lluita al carrer també té les seves referències musicals. Són la nova fornada de bandes reivindicatives i festives, com Obrint Pas, Oques Grasses o Charango.
Charango, amb les cares, ja es veuen, no? Transmeten bons rotllos, molt bona sintonia, tenen un món molt xulo, a part de mica de Manu Chao també a nivell de donar suport a la gent més fotuda, però tenen un món com molt màgic. Arriba la nit, arriba la ciutat, soc menys pallasso que ahir, no vull fer... La música de Charango acompanya l'última generació d'aquesta història que hem començat amb el concert d'Amnistia de fa més d'un quart de segle. Amb els anys, la música ha deixat els grans estadis per buscar espais més íntims i també la manera de revoltar-se ha canviat. Actualment, les ONGs es reinventen. Han entès que si volen transformar la societat no n'hi ha prou amb l'assistència social, sinó que han de pressionar els responsables polítics. I per a les noves generacions d'activistes, els que venen de la antiglobalització i els indignats del 15M, també ha arribat l'hora de les urnes. És el retorn de la política. Si els teus ulls s'obren de matinada, vull que em vetin la sal de prop.